Juan Carlos Rodríguez, ¿qué tal, Juan Carlos? Bien. Nueva temporada, equipo bastante hecho ya, muchas incorporaciones, pero sobre todo manteniendo la estructura del año pasado. Sí, eso sí, equipo hecho ya del año pasado, con 8 incorporaciones que creemos que van a ayudar mucho a lo que teníamos el año pasado y con muchas esperanzas a hacer cosas grandes. Una esperanza que el año pasado se quedó a las puertas, ¿no? Porque estuvisteis ahí peleando hasta el último momento, pero finalmente no pudo ser. Pero bueno, una gran temporada del Sanquisa teniendo en cuenta pues, sí, la institución. Bueno, nos quedamos a las puertas. Bueno, si no entras entre los, sí, dos, sí, entre los dos primeros, te quedas en las puertas. Nos faltó, creo yo, fondo de armario, lo que nos faltó. Un equipo que económicamente no se le paga nada a los jugadores, pues bueno, pues siempre quiera o no tienes alguna dificultad. Este año, por eso este año hemos intentado, luego que salga o no salga, de reforzarnos lo mejor posible y para ver si llegamos a la meta que el año pasado no se pudo hacer. Bueno, nos centramos ya en el partido de hoy. Lleváis ya esta primera semana de entrenamientos, primer amistoso de pretemporada. Bueno, vuestro rival, la Fundación Gramenet, que ya lleva ya unos cuantos partidos de pretemporada, ¿cómo os habéis visto en esta primera semana? Bueno, esta semana con mucha carga, tácticamente hemos trabajado poco porque esta semana es de carga, de conocernos y bueno, hoy lo que vamos a intentar es bueno, trabajar un sistema un poquito, a ver, que el año pasado no se hizo sobre todo defensivamente y bueno, pues poco a poco irnos conociendo a todos y bueno, que todo salga bien, que nadie se haga daño y a ver, poco a poco trabajando para el día 4 estar a tope. ¿Qué nos puedes decir del equipo de hoy, la Fundación Esportiva Grama? Bueno, la Grama es un equipo casi nuevo, es que este año han subido a segunda catalana, pero tiene jugadores ya contrastados en tercera división, incluso alguno que ha jugado en segunda división, muy buen equipo, los resultados que están teniendo con equipos de primera catalana y tercera división son buenos, conozco al entrenador muchísimo, habíamos sido compañeros, bueno, sé que hoy llevan 2 semanas también de trabajo. Hoy vamos a sudar mucho. Bueno, pues muchas gracias, Juan Carlos. A ti. Gracias. Sí, ¿no? Me tomé sí, una... sí. Aquí es a malandro, ¿no? Sí, Andreu. Dani Andreu, ¿no? Vale. Dani.
aquí amb l'entrenador de la Fundació Esportiva Grama, el Dani Andreu. Què tal, Dani? Molt bé, molt content i amb molta il·lusió. Bueno, ja vosaltres ja porteu ja 3 amistosos de pretemporada, no? Sí. Aquest serà el quart i de moment amb unes valoracions bastant positives. Sí, la veritat és que ens hem enfrontat amb equips de més categoria que ens han exigit molt i a l'equip ha respost força bé, estem contents. La veritat és que bueno, teniu un equip bastant reforçat, no? Aquest any, bastant nou, no? Entenc. Sí, la veritat és que bueno, molta il·lusió, no? De ja disputar aquesta segona catalana en el grup 2. Com t'he dit, la il·lusió que tenim és perquè la idea està clara i la idea és intentar pujar de categoria. Hem muntat un equip molt competitiu i bé, ara a treballar, intentar trobar el millor de nosaltres i sobretot posar en pràctica el que saben fer, que són grans jugadors, per intentar doncs sortir d'aquesta categoria el més aviat possible. Ja sé que són encara test de pretemporades, però els últims 2 enfrontaments contra Rubí i contra Cerdanyola, el darrer partit guanyat, 2 equips amb categories superiors a la vostra i amb molt bones sensacions. Què esperes d'avui del rival del Sant Quirze? Bueno, segurament que avui el rival serà molt diferent. El joc de tercera divisió és diferent al de segona catalana i segurament que es posarà amb moltíssimes complicacions. Malgrat que és cert que porten menys rodatge que nosaltres, també és cert que han muntat un molt bon equip i trobo que serà un partit força, força distret i competit. Bueno, doncs moltes gràcies, Dani, que gràcies tingui molta sort al partit. Vinga, gràcies a vosaltres. Gràcies. Adéu. Ponte, hoy vas a meter todas las que tengas, métetelo, todas absolutamente. Y el equipo al descanso se va a venir con los 3 puntos ya. Lo vamos a meter en el primer tiempo a este partido. Si hay un solo futbolista que no crea, puede con esta puerta irse. Aquí tenéis la convocatoria. He dejado 2 futbolistas fuera, mini. Confío. He tenido 3 entrenamientos contigo. Tienes tu partido aquí. Cuando juegues, sal a darlo, por favor. Martín,
igual para todo el que quiera. Doy oportunidades a todo que se la merece. Trabajáis, disfrutadlo. El fútbol, y lo bueno así como lo dije el otro día. El fútbol es la vida, lo vuelvo a repetir. Es la vida. Si yo lucho, lucharé en mi vida. Si soy un cobarde, seré un cobarde en mi vida. Ahí hay que meter a pie a muerte. A muerte el que hay que meterle ahí hoy. ¿Eh? Porque lo vuelvo a decir, nos estamos jugando la vida. ¡Nos la estamos jugando! ¿Os queda claro? ¿Eh? ¿Os queda claro? ¡Sí! ¡Hay una palabra solo! ¡Equipo! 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 ¡Y nos vamos! ¡Vámonos! ¡Vámonos! Doctor, doctor, tengo un complejo de inferioridad grandísimo. Soy una cámara excelente, pero me han puesto un precio bajísimo. ¿Cree usted que me durará mucho? Unos 25 días. Ya están aquí los 25 días más baratos del año. Videocámara Sony, 210 euros. Son solo 25 días. Date vidilla. Al campo. Doctor, doctor, tengo un complejo de... Sí. Salutacions cordials, estem al municipal de Sant Quirze des d'Esports Live TV. Avui presenciarem el primer partit de pretemporada del Futbol Club Sant Quirze. M'he rodat bé el seu oponent d'avui, la Fundació Esportiva Grama, ja amb 3 partits en el seu parer. Recordem la derrota recent contra el Rubí per 2-0, però la recent victòria en el darrer partit per 1-2, sorprenent victòria davant del Cerdanyola, un rival de tercera divisió que es consolida un any més a la categoria de bronze. Estem veient ja com estan els jugadors de la Grama desfilant, calentant les últimes indicacions abans d'aquest partit de pretemporada, i com té clar Juan Carlos, després de les declaracions que hem pogut sentir abans, on el Sant Quirze està molt menys rodat, però que sobretot ve a provar-se, no? Ve a provar nous esquemes, amb un equip bastant renovat, 8 incorporacions en el seu parer,
les més destacades, sobretot la de Piris, no? Que torna al Sant Quirze després d'uns quants anys, sobretot l'any passat d'inactivitat, i fa dues temporades al Sant Lorenzo. Estem veient com avui jugarà la Fundació Esportiva Grama de verd i amb els pantalons negres, i el Sant Quirze amb la seva habitual indumentària de vermell. Per tant, el Sant Quirze, bueno, amb la seva indumentària habitual, lluirà els colors que sempre ens tenen acostumats aquí al municipal de Sant Quirze. El seu entrenador, Juan Carlos Rodríguez, ja ens comentava la temporada passada que havia fet una magnífica temporada al grup 4 de segona catalana, després d'aconseguir una meritòria quarta plaça, un Sant Quirze que es va posar dempeus perquè fins a l'últim moment doncs encara es lluitava, no?, per a veure si pujava de categoria o no. Llàstima, perquè finalment va ser el Ripollet i el Sant Cristòbal els que van accedir a primera catalana. El Sant Quirze, que encara doncs ve una miqueta tou, a veure quines sensacions tindrà per avui, però sobretot el que vol avui és donar la campanada en el seu primer partit i sobretot provar noves experiències, noves sensacions, i sobretot veure l'estat físic dels seus homes. Veiem entre les incorporacions de la Fundació Esportiva Grana Dani Valero Peque, Kevin Sorbas, Oriol Serra, Juba Abdi, Pau Núñez, Joan Compte, que serà el porter titular d'avui, a veure com ho fa. Ja el darrer partit va fer una actuació magnífica davant del Cerdanyola, un dels jugadors destacats, i Jonathan Reina i Omar Hayek. Aquestes són les incorporacions per part del conjunt dirigit per Dani Andreu. Pel que fa al Sant Quirze, també, com hem comentat abans, 8 incorporacions: Dani Torrecillas, procedent del Blanes, Santi Peña del Castellà, Unai del Javac Terrassa, Izan del Centre d'Esport Sabadell, Aitor Traserres de l'Atlètic Gramenet, Carlos Sánchez del Camp Parellada i Tatxé del Can Rull, doncs torna després també d'unes temporades fora de Sant Quirze, però sobretot la presència esperada de Piris, no?, que bueno, és l'home clau, l'home referència en aquesta davantera, i on intentarà donar doncs tantes alegries com va donar en el passat. De moment s'està omplint poc a poc l'estadi, encara doncs, queda bastant, bueno, queda bastant per començar. Tots els jugadors estan escalfant. De moment estem 3 minuts endarrerits, perquè el partit estava previst començat a les 7:30. Veiem com els jugadors ja estan començant a formar, ja desfilen, els jugadors concentradíssims, i sobretot avui és un test pel Sant Quirze, però també per la grama. Recordem que els dos conjunts juguen a segona catalana, la Fundació Esportiva Grama juga al grup 2 i jugarà el primer partit contra l'Europa B, el Nou Sardenya, a les 5 de la tarda, primer partit el 4 de setembre, mentre que el Sant Quirze, el grup 4, manté el mateix grup de l'any passat i jugarà contra un dels seus rivals de l'any passat per la promoció d'ascens. Cap dels dos va acabar pujant, però serà el Cardedeu, que jugarà el dissabte 3 de setembre a 5:45. Els jugadors del Sant Quirze i del Camparalla desfilant, l'àrbitre posant la pilota al mig, veurem com s'escolten els diversos himnes i sobretot com aplaudeixen a la grada, com es viu aquest ambient de pretemporada, tot relaxat, però sobretot provant sensacions noves, veient com estan els dos equips, sobretot amb jugadors poc experimentats i d'altres ja molt curtits a la categoria. És la combinació que està presentant la Fundació Esportiva Gramenet, més de les que el Sant Quirze, també amb bastantes cares noves, però es manté el bloc de...
molt motivats per fer-se amb el primer triomf. El Sant Quirze jugarà a casa, com hem dit, la Fundació Esportiva Grama jugarà a domicili. A punt de treure ja la pilota des del cercle central la Fundació Esportiva Grama i veiem com arrenca el partit. Juga ja a la banda esquerra Roberto Morales, juga cap als seus centrals, cap a Marc Fernández. Marc Fernández jugant per Juan Carlos Oliver. Juan Carlos jugant, encara no ho té clar, fa la passada endarrere, no ho veu clar, cap al central, cap a Juan Carlos Oliver. Juan Carlos Oliver jugant amb Roberto Morales, jugant des de la banda dreta. En el perfil dret està la Fundació Esportiva Grama i a la banda esquerra està jugant el Sant Quirze amb la indumentària taronja i vermella, no vermell com havíem dit abans. Veiem com la pilota arriba a les immediacions de Yuri. Yuri jugant en el cercle central amb una de les noves incorporacions d'aquest any, Dani Torrecillas, obrint cap a Penya. Penya jugant amb Pesqui. Pesqui cap a Víctor Soria, tot un veterà, moltíssimes temporades al Sant Quirze. Pesqui també un dels jugadors importants en aquest Sant Quirze, cap a Dani Torrecilla, endarrere la pilota cap a Yuri, el porter que va ser tot una referència l'any passat amb unes aturades espectaculars i sobretot un jugador... I es busca la passada en curt, totes passades en curt. De moment el Sant Quirze no arrisca. Estem veient com va tocant Juancho. Juancho tocant endarrere cap a Penya. Penya cap a Carlos. Carlos cap a Víctor Soria, intercepta la pilota. El jugador de la Esportiva Grama és Omar, compta amb Omar. Omar que busca la passada, té la pilota David Pérez. La talla molt bé providencial en defensa Penya. Santi Penya que s'ha imposat davant d'aquesta acció de perill on arribava molt bé David Pérez. Està jugant Víctor Soria, calma en el Sant Quirze, vol d'anar tocant i tocant, mentre que la Fundació Esportiva Grama vol intentar robar i buscar la passada llarga per sorprendre a la defensa del Sant Quirze. Molt ben posicionada, és Òscar jugant cap a Víctor Soria. Víctor Soria amb Pesquis. Pesquis busca la passada en llarg cap a Juancho, atura molt bé el porter Joan Compte. Joan Compte està jugant cap a Àlex Piatxe. Àlex Piatxe cap a Joan Compte. Joan Compte tocant en curt, encara no volen sorpreses. Està jugant Kevin. Kevin cap a Marc Fernández, el central, el jove central de la Fundació Esportiva Grama, jugant amb Kevin. Kevin que està acompanyant a l'eix de la defensa amb Marc Fernández. Estem veient com ara toca un altre cop el mateix Marc Fernández. Marc Fernández passada en llarg buscant la velocitat d'Omar i de David Pérez, intercepta molt bé el Sant Quirze, talla Pesquis. Ara és Dani Torrecillas endarrerint la pilota cap a l'àrea pròpia, cap a Yuri, i jugant en curt com ens té acostumat a l'equip de Juan Carlos Rodríguez, en passada i sobretot quan arribin les bones ocasions doncs ja arribaran els gols. Està jugant Dani Torrecilla, Dani Torrecilla amb Santi Penya. Santi Penya, molt bona passada cap a Aitor. Aitor Traserres. Aitor Traserres jugant cap a Santi. Buscava la centrada. Posa el peu Àlex Viatge. Serà córner a favor de la Fundació Esportiva Grama. Portem ja uns 5 minuts en contra i de moment 0-0 en el marcador. De córner del Sant Quirze. Veiem com està Òscar Molina, el lateral, anant a buscar la pilota. Veiem a veure quins assajos ha experimentat Juan Carlos, perquè la pilota parada ens consta que és una de les posicions que, bueno, ve buscant amb l'estratègia la majoria de gols del Sant Quirze. Veiem...
Recupera per això Omar, molts intercanvis estem veient de posicions. Espiri recupera el Sant Quirze, un jugador de la Fundació Esportiva Grama estès al terra, concretament és Ivan Campos, estava estès al terra i han enviat la pilota fora. Veiem com l'àrbitre es va preocupar, a veure si necessita assistència o no. Sembla que ha sigut un cop fortuit en el cercle central, joc aturat, però de moment tot sembla que es quedarà amb un ensurt, no sembla que vagi a majors, tot i que el jugador encara està estès al terra. Es va recuperant poc a poc i poc a poc doncs veiem com s'aixeca pel seu propi peu ajudant els jugadors del Sant Quirze, i serà servei de banda per a la Fundació Esportiva Grama, que esportivament retornarà la pilota al Sant Quirze cap a fora de banda. És Penya, el jugador nouvingut al Sant Quirze, juntament amb Dani Torrecillas, que veníem que era del Blanes, Santi Penya del Castellà. Ara estem veient com la Fundació Esportiva Grama doncs no vol problema, s'intenta jugar amb curt, però la pressió del Sant Quirze està bastant amunt, per tant intentarà superar aquesta eix de pressió. Veiem fins a 4 homes pressionant l'eix de la defensa. Està jugant en Marc Fernández en curt per la banda dreta, buscava Àlex Piatge, se'n va la pilota per fora de banda. Servei de banda pel Sant Quirze. Ara és Penya que juga en curt cap a Pesquis. Pesquis amb una falta a bord del Sant Quirze, falta tàctica per no deixar seguir el joc. Falta comesa per Daniel Desande. Està jugant el Sant Quirze per mitjançant de Dani Torrecilla. Joan Curt cap a Víctor Soria, Àlex Molina, Òscar Molina cap a la banda esquerra. Òscar Molina que busca a Piris, ha caigut a banda esquerra, la pilota serà fora de banda. Servei de banda per la Fundació Esportiva Grama. Fundació Esportiva Grama que de moment està buscant les passades en llarg, mentre que el Sant Quirze intenta elaborar una miqueta més el joc. Li està costant una miqueta sortir, però quan surt crea molt de perill. Compte, perquè la passada era perillosíssima cap a la banda de Daniel Desande, i estem veient com la Fundació Esportiva Grama es podria complicar. Compte amb Adrián, que treu la pilota fora davant de la pressió de Foliqui. Foliqui, el juvenil del Sant Quirze, ja fa dues temporades. Un juvenil que ha anat creixent com l'espuma, un dels màxims golejadors la temporada passada amb el Sant Quirze, juntament amb un dels que ja no hi és Mauri, que ha causat baixa. Estem veient com juga Dani Torrecillas cap a Santi Penya, escurat a la banda dreta, lateral dret, cap a central, cap a Santi Penya. Santi Penya busca la passada en llarg, cap a Òscar, pujant al carril esquerre, Òscar buscant a Foliqui, dispara! Russant el pal esquerre, ja buscava perill el Sant Quirze, mitjançant el xut que buscava el pal dret i ajustar-la cap a la porteria de Joan Compte. Finalment serà servei de córner perquè ha desviat un defensa de la Fundació Esportiva Grama. Serà Òscar l'encarregat de servir el córner. De moment portem poc més de 10 minuts i el resultat es manté a 0. Juga amb curt cap a Santi Penya, Òscar cap a Santi Penya, busca remat fora de Pesquis. Ocasió bastant clara, ja l'havia tingut Foliqui, i sobretot s'havien quedat intentant fer el fora de joc la Fundació Esportiva Grama, però no li ha sortit de tot bé i per tant ha rematat tot sol Foliqui. Està jugant la Fundació Esportiva Grama des de l'eix de la defensa i està pressionant molt bé el Sant Quirze mitjançant Aitor. Juga encara Àlex Viatge, està jugant Joan Carlos Oliver cap a Marc Fernández. Marc Fernández busca la passada en llarg cap a Àlex Viatge, cap al carril dret. Compte que l'ocasió és molt bona, la passa cap enrere, dispara, se'n va desviadíssim. El xut de David Pérez, buscava la rosqueta pel pal dret, per l'escaire dreta, però se li ha anat bastant. La jugada de combinació era bastant bona, tenint en compte que la passada en llarg cap a Àlex Piatge, i que ha cedit endarrerint cap al seu company, cap a David Pérez, però finalment la pilota s'ha perdut per fora de porteria, i on ara servirà Yuri. Yuri que s'ho pren amb calma, de moment està buscant quina és la millor opció de passada. Molt bon porter amb els peus, sobretot ho ha demostrat amb accions compromeses la temporada passada, i com està jugant en curt, passada en llarg, ara busca a Juancho per Santi Penya que s'incorpora, compta perquè té passada cap a Juancho, arriba Àlex Piatge que envia la pilota fora de banda.
fora de banda, un altre servei de banda, tot el joc de París, si ens fixem, per l'estar generant el Sanquesa per la banda dreta, per la banda de Santi Peña i de Juancho. Sobretot, bueno, les dues ocasions han vingut per una falta produïda per la banda dreta. Sí que és veritat que la primera ocasió, la de Foliqui, als pocs minuts de començar, ha vingut per la banda esquerra, però de moment el Sanquesa està avisant amb prou perill. Està interceptant la pilota la Fundació Esportiva Grama. És Pesqui, s'endarrereix cap a Víctor Sori, el central del Sanquesa, cap a Òscar Molina, no vol problemes, s'endarrereix al porter. Yuri jugant cap a Dani Torrecillas, l'exjugador del Blanes, cap a Pesqui. Pesqui jugant cap a Víctor Sori. Víctor Soria no vol problemes, Pesquis, que ocupa aquesta posició de migcampista defensiu, però que a vegades, quan fa la cobertura, el veiem de central. Molt bona pressió de David Pérez, de moment, podríem dir, dels homes destacats, juntament amb Àlex Piatxe i Marc Fernández, no? Estan tocant bastanta pilota aquests jugadors de la Fundació Esportiva Grama. Intercepta el jove central Marc Fernández, la té David. David, que controla, posa la cama, intent de planxa, és Daniel De Sande. Daniel De Sande cap a Omar, no s'aclareix, la roba Pesquis, molt atent, cap al servei de banda. Dona instruccions Juan Carlos de que sobretot estiguin atents a aquestes contres que estan generant per les bandes. Santi Peña, Santi Peña cap a Aitor Traserras, Aitor Traserras, un veterà jugador que juga cap a Juancho. Juancho que busca la passada boníssima cap a Piris, intercepta la defensa de la grama. I veiem com recupera la grama ara mateix el jugador Omar, escurat a la banda dreta, perseguit per Pesquis. Tot un migcampista, tot terreny, el veiem a moltes posicions del camp, a l'est de la defensa, al mig del camp i fins i tot ajudant en posicions d'atac quan el requereixen. Veiem Adrián al lateral dret com intenta jugar cap a Daniel De Sande, pilota embolicada, sortirà la pilota per servei de banda. Serà pilota per la Fundació Esportiva Grama. De moment un partit bastant trebat, hem vist alguna ocasió, però sense estem veient de moment un partit on s'està imposant més a la precaució que no encara el joc atractiu d'àrea a àrea. Estan veient com la Fundació Esportiva Grama està dins de l'àrea, busca la xilena, compta amb Daniel De Sande! Misto de Daniel De Sande, que se li va la pilota fora a les immediacions de Yuri. A la defensa del Sanquesa, sobretot per aquest carril a l'esquerra, ha de tenir bastanta precaució perquè estem veient com està tenint algunes imprecisions, sobretot en el carril de Santi Peña. Està jugant ara Marc Fernández. Marc Fernández jugant amb la intercepció ara mateix de Kevin, del migcampista de la Fundació Esportiva Grama. Talla Òscar, rebota les cames del jugador de la Fundació Esportiva Grama. Servirà de banda el Sanquesa. És Òscar jugant amb curt cap a Aitor Traserra, s'equivoca en la passada, recupera la Fundació Esportiva Grama, juga cap a Daniel De Sande, escurat a la banda esquerra, busca David, finalment atrapa Yuri, la passada la buscava en llarg cap a Omar, David estava en posició una miqueta més endarrerida, veiem com es van alternant una miqueta les posicions entre Omar i David, entre la mitja punta i la davantera. És marcada una 4-4-2, la de la Fundació Esportiva Grama, igual que la del Sanquesa, la mateixa disposició tàctica, però amb joc totalment diferent. El Sanquesa que intenta jugar en curt, mentre que la Grama intenta buscar la passada en llarg, amb 3 o 4 passades, intentant posar-se dins de l'àrea. És Pesquis. Pesquis, que no arriba. La pilota en el desplaçament en llarg cap a Òscar. I ens apropem al minut 15 de la primera part. 0-0, el municipal de Sanquesa, Futbol Club Sanquesa 0, Fundació Esportiva Grama 0. Juga en curt al seu central, un altre cop Marc Fernández. Marc Fernández, que no veu cap a Kevin. Kevin jugant cap a Adrián. Adrián que intenta buscar la passada al llarg i veiem com ha tirat molt bé el fora de joc. Ha tirat una miqueta endavant la defensa, una miqueta justa li ha anat a David Pérez perquè ja es quedava tot sol, però es veu que s'ha assajat ja la posició del fora de joc. Ha estat Dani Torrecillas busca la pilota cap a Piris, boníssima la passada cap a Piris. Piris que es planta tot sol, posa el cos Marc Fernández, però la passada era molt bona la de Dani cap a Piris. Piris que busca l'esquena dels rivals, estem veient, és Daniel De Sande busca la passada, compta perquè ha de sortir Yuri, no es complica la vida, pilota a fora de banda. Minut 16 d'aquesta primera part, de moment
Futbol Club Sant Quirze 0, Fundació Esportiva Grama 0. Juga per al perfil dret Àlex Piatxe. Àlex Piatxe, pilota enrabassada, la treu al Sant Quirze, Santi Penya, cap a les cames de Daniel De Sande. Servei de banda pel Sant Quirze. Santi Penya, un dels actius de moment en aquesta primera part, pujant molt la banda, a tota diferència del que està fent d'altres jugadors. Veiem com estava aquí Carlos ajudant, amb tasques també defensives, no? Tot l'equip està treballant amb atac i defensa i estem veient com Carlos, per exemple, també un dels jugadors és Ivan Campos, també un jugador que està fent la transició endavant endarrere i que sobretot doncs, intentarà jugar. Ara és Fuliki per la banda esquerra. Fuliki per la banda esquerra se'n va del defensa, intercepta la pilota Adrián, servei de banda pel Sant Quirze. Partit a priori que de moment no estem veient ocasions molt clares, tret d'un parell d'ocasions de Fuliki i de Pesquis i una bastant clara de David Pérez, perquè les altres dues de la Fundació han sigut mistos, on la situació era de bastant de perill, però on no s'ha pogut completar finalment amb èxit aquestes passades i aquests xuts. Estem veient com la Fundació Esportiva Grama juga en curt, ara mateix està jugant Roberto Morales, passada en llarg, busca sempre la carrera de David Pérez, sempre estan David Pérez i Omar buscant aquestes bandes, caient a bandes, i estem veient com Ivan Campos queda una miqueta més endarrerit, ajudant en tasques del mig del camp. Veiem com Òscar Molina traurà de banda per la banda esquerra, al lateral esquerra, busca la millor passada, estan cobrint a Víctor Soria, finalment és Víctor Soria, amb camp per endavant, jugant per Dani Torrecillas per Pesquis. Pesquis fent la cobertura, ajudant molt bé, sobretot ens fixem perquè Santi Penya i Òscar pugen als carrils esquerra i dret i es queda fent la cobertura Pesquis com a central, i veiem com Soria i com Dani pues ocupen les altres dues posicions. Estem veient com toca en curt el Sant Quirze, és Dani per Pesquis jugant cap a Víctor Soria busca la passada en llarg cap a Juancho, toca la pilota Daniel De Sande ajudant en defensa, i el Sant Quirze que ara està intentant obrir les bandes. A poc a poc el Sant Quirze es va obrint camp, veiem com va tocant i intenta doncs, obrir espais, mentre que la Fundació Esportiva Grama està reculant i busca això, la passada en llarg per muntar una bona contra. Ara és David Pérez obrint cap a la banda, ara mateix per banda dreta està jugant Daniel De Sande per Kevin al mig del camp, jugant encara pel mig Roberto Morales, buscava la passada molt bé, l'entrada era Aitor Traserras el que buscava robar la pilota ràpidament en aquest múscul que ha fitxat el Sant Quirze, Aitor Traserras, el jugador procedent de, ara mateix, de l'Atlètic Gramenet, també del conjunt de Gramenet, de Santa Coloma de Gramenet, i que bueno, està desempenyant aquestes funcions de migcampista de múscul, on està ajudant en aquest mig del camp, on Pesquis està fent més la cobertura i ajudant en tasques defensives. Estem veient com servirà la falta a Roberto Morales. Sembla que això és jugada assajada. Roberto treu en curt, no acaba de sortir del tot bé. Daniel De Sande, pilotada amunt, molt amunt, i la pilota es perd per fora de les immediacions del camp municipal de Sant Quirze, on ara servirà Yuri Granados, el porter del Sant Quirze. Yuri, que s'ho pren amb molta calma, està buscant la millor passada, sobretot es caracteritza per desplaçaments en llarg. A poc veiem com juguen amb curt, però encara els hi queda el porter del Sant Quirze, on opten per la pilota en llarg, que és el més lògic per avançar metres. Està jugant Aitor Traserras, intercepta Kevin, juga per David Fernández. Batibull, David Fernández, intercepta Pesquis, molt bé, recupera David Fernández. David Pérez que li xiula la falta a la Fundació Esportiva Grama després d'haver-lo pues, intentat tallar per mitjançant Pesquis, i Aitor finalment assenyala la falta. Obre la banda cap a Daniel De Sande. Daniel De Sande deixa sortir la pilota a Àlex Piatxe, cap a Marc Fernández al mig del camp, cap a Kevin.
Kevin Obrin cap a Roberto Morales. Indiquen a veure si hi ha algun jugador obert per fer la passada en llarg i buscar l'esquena dels centrals. Juga cap a David Pérez. David Pérez cap a Roberto Morales. Compte perquè els jugadors del Sant Quirze estaven atent intentant interceptar la jugada. Àlex Piatxe juga endarrere cap a Daniel De Sande. Ara mateix és Kevin. Kevin cap a Juan Carlos Oliver. Juan Carlos Oliver busca la passada entre línies, compta que és perillosa, la de David Pérez, compta David Pérez que finta el porter, se li ha anat llarga perquè la pilota era bastant compromesa per les immediacions del Futbol Club Sant Quirze. S'havia amb una bona, molt bona passada del migcampista de la Fundació Esportiva Grama, buscant l'espai, ha vist molt bé a David Pérez com ha regatejat el porter, però se li ha anat la pilota una miqueta llarga. Estem ja en el minut 21 de partit i el resultat de moment segueix igual, on les imprecisions encara no estem veient, xuts amb encert o de molt de perill, però a poc la Fundació Esportiva Grama busca l'esquena del Sant Quirze, mentre que el Sant Quirze intenta doncs arribar amb passada combinada cap a l'àrea del conjunt visitant. Pilotada al llarg cap a l'alçada de David Pérez, es volen aprofitar l'alçada de David Pérez. Juga ara mateix Adrián jugant amb curt cap a Kevin al cercle central, es desfà d'un, fa la passada cap a Marc Fernández, molt tranquil el defensa, el jove de la Fundació Esportiva Grama, quina passada més bona cap a Àlex Piatxe, no ha arribat per pocs metres, i veiem com ara és Santi Peña que juga amb Dani Torrecillas. Estan entenent molt bé aquests dos fitxatges, lateral dret i central dret, amb la bona comunicació en la passada en curt. És Òscar Molina jugant cap a Pesquis, arribant al mig del camp. Ara és Carlos buscant la passada cap a Òscar Molina, cap a Víctor Soria endarrerint cap a Pesquis que intentava buscar el carril dret, ara efectua la passada cap a Santi Peña endarrere, pilota compromesa, no li ha donat bé, és pilota ara mateix per Omar per Daniel De Sande, compta amb Daniel De Sande pel parc de l'esquerra, xuta desviat, pilota per Yuri Blanquer Granado, el porter del Sant Quirze. De moment, en aquests primers minuts, estem veient com l'esquena és superada pels centrals del Sant Quirze, però el poc encert a la rematada final està provocant que la Fundació Esportiva Grama no pues, aconsegueixi marcar el primer gol. De moment el Sant Quirze ja està veient una miqueta més arreculat en aquests últims metres, ara en intercanvi la batuta. Està jugant a la Grama, juga Omar, li talla la pilota a Juancho, buscava la sotana a Àlex Piatxe, però finalment és servei de banda per la Fundació Esportiva Grama. Per la pilota és Dani Torrecillas, un altre cop cap a Kevin que es complica la vida, talla la pilota Aitor Tasserra, juga Piris, busca el xut, Piris finalment es perd per la banda esquerra de les immediacions de la Fundació Esportiva Grama. De moment l'àrbitre sense gaires complicacions en el dia d'avui, bueno, sabem que és un amistós de pretemporada, però de moment no estan havent molts incidents en aquests primers 24 minuts de partit, en aquesta primera part, on de moment en surts no n'hem vist gaires. Estem veient com Kevin busca la passada cap a la banda de Daniel De Sande, molt aprofitada aquesta banda esquerra de la Fundació Esportiva Grama, i com estan aprofitant l'alçada de David Pérez per enviar pilotes al llarg. Està jugant Juancho que va arribar al mercat d'hivern de la temporada passada acompanyat a Iñaki, va ser una de les incorporacions i que finalment s'ha quedat al primer equip, un jugador que, bueno, que va ser determinat sobretot a la fase final del campionat, marcant gols d'especial importància. Està jugant a Juan Carlos Oliver cap a Joan Compte. Joan Compte buscava la passada, finalment res, cap mena de perill, és Yuri busca la passada en curt cap a Dani, ja ho està avisant Juan Carlos des de la banda, toc, toc, toc i toc, és la característica d'aquest Sant Quirze de jugar passada i arribar a poc a l'àrea rival. És Víctor Soria cap a la banda esquerra d'Òscar. Òscar cap al centre de la defensa, és Pesquis ara mateix jugant en curt cap a Aitor jugant cap a Òscar Molina es colat a la banda esquerra,
Veiem com Santi Penyes el que puja més que Òscar, però sobretot quan es queda Pesquis veiem els dos laterals incorporant-se en posicions d'atac. És Dani Torrecillas. Està apretant a la Fundació Esportiva Grama la sortida de pilota del Sant Quirze. Veiem com apretava David Pérez i ara intenten apretar el porter cap a Yuri. No es complica la vida. Passada al llarg, buscant el cap de Foliqui. Arriba abans, Adrián, talla Roberto Morales, buscava la passada cap a Daniel De Sande, compta que la té Daniel De Sande, la Daniel De Sande és una molt bona ocasió, es perd per la banda dreta, compta perquè l'ocasió ha sigut de les més clares fins al moment, passada al llarg de Roberto Morales cap a Daniel De Sande, amb un xut creuat que buscava el pal dret de Yuri, finalment la pilota s'ha perdut, però era això, estem veient com... les passades a l'esquena és el que està fent més mal al Sant Quirze. Ara està jugant Pesquis. Pesquis cap a Víctor Soria, Òscar Molina. Buscava Piris. Piris amb poc protagonisme de moment. No estem veient, tret d'alguna jugada amb molt de perill, que finalment li ha robat el central Marc Fernández. Està entrant poc en joc. Ara talla Pesquis. De moment Daniel De Sande. Daniel De Sande per Omar. Daniel De Sande busca la passada cap a David Pérez, compta amb David Pérez, posa el cap molt bé, Òscar, talla Víctor Soria, pilota a... no, sí, serà córner, finalment, la pilota en el perfil dret de la Fundació Esportiva Grama. Sant Quirze, que de moment, bueno, se li està complicant la cosa, havia començat bueno, intentant portar el domini i el control del partit, però quan recupera ràpida la Fundació Esportiva Grama és d'aquests equips que ataca com un punyal i intenta fer perill a poc que té. Per tant, està intentant fer mal a l'àrea del Sant Quirze. Roberto Morales pica el córner, compta, la treu Pesquis de cap, ara està Aitor Tresserras, Daniel De Sande amb un misto, buscava la passada, ara és Víctor Soria, molt bé, se l'has fet de David Pérez, pilota fora, sembla que s'ha fet mal, interrupció en el joc i veiem a veure si està bé Roberto Morales, el jugador de la Fundació Esportiva Grama, venen jugadors de Sant Quirze a preguntar pel seu estat i sobretot veiem les primeres indicacions tècniques ja a la banda, no? Estem veient com l'està dient a Foliqui, que estava entrant poc en joc, havia començat molt bé el partit, però que sobretot vagi a buscar la primera passada, perquè si es pretén jugar per banda amb la passada en llarg, doncs la veritat és que no és, és un recurs que utilitza el Sant Quirze, però no és la seva principal virtut, és la passada en curt, i per tant vol que es mogui en curt per intentar rebre molt més fàcil. Estem veient com s'ha recuperat finalment el jugador de la Fundació Esportiva Grama i com torna esportivament la pilota a les immediacions del Sant Quirze. És Yuri. Yuri ara mateix cap a Pesquis. Pesquis cap a Dani. Dani cap a Pesquis. De moment, mitja hora de partit. 0-0 entre el Sant Quirze i la Fundació Esportiva Grama en el primer amistós pel Sant Quirze, quart per la Fundació Esportiva Grama, amb una mica més, bastant més rodat ja la Grama que el Sant Quirze. De moment no vol complicacions, fa la passada en lliga una miqueta compromesa, amb vot inclòs, és Yuri. Yuri en passada en llarg, busca el cop de cap de Piris, finalment s'avamposa al central de la Grama, recupera el Sant Quirze, Piris, Piris amb Òscar Molina pel carril esquerre, passada en curt, elaboració des de darrere, salvant les distàncies, copiant el model Barça. Estem veient, ara recupera la Fundació Esportiva Grama, és en Roberto Morales. Roberto Morales ara ocupant la posició de central i veient com Kevin ha avançat una miqueta la posició, busca la passada cap a Aitor, cap a Adrián, disculpeu, finalment ha sigut fora de banda, a favor de la Grama, ha interceptat Juancho, Juancho canviant-se de banda, havia començat en el carril dret, ara ha canviat a banda esquerra, segurament deu ser la indicació, a més de que juguin en curt, Foliqui canviat ara a banda dreta, Juancho banda esquerra. Estem veient ara Òscar, Òscar no vol complicar la vida, busca les cames del jugador de la Fundació Esportiva Grama, la treu d'esperó Juancho, pilota pel la Fundació Esportiva Grama, que se'ls va apropant, ja veiem com a mesura que avancen els minuts es va veient doncs, la planificació d'aquesta Fundació Esportiva Grama com es va apropant a les immediacions del Sant Quirze. Està jugant Roberto Morales,
Roberto Morales jugant cap a Kevin, ara ocupant la posició de central, el migcampista fent la cobertura cap a Marc Fernández. Marc Fernández impecable de moment en la sortida de pilota, jugant cap a Roberto Morales, viatge en posicions adelantades. Compta amb la pilota compromesa cap a Kevin, se n'aprofita Foliqui, ve a fer la cobertura Àlex Piatxe, Piatxe que talla la pilota, serà servei de banda pel Futbol Club Sant Quirze. Santi Penya, Santi Penya jugant amb curt per Pesquis. Pesquis que després de robar molt bé la pilota a Daniel De Sande, recupera i juga amb curt, ara juga cap a la banda de Juancho. Juancho que posa molt bé el cos, protegeix la pilota, se'n va d'un, busca la diagonal cap a Foliqui, intercepta la defensa, Daniel De Sande amb un poc toc, poc imprecís, i la pilota és per Santi Penya. És Foliqui, el jove jugador que va jugar també al Mercantil, Foliqui, està jugant cap a Juancho. Juancho reclamava la falta al Sant Quirze, l'ha tret netament la Fundació Esportiva Grama. En absolut, sabi res de joc dur, ha sigut totalment neta aquesta pilota, la que ha tret Daniel De Sande. Pilota, serà servei de banda favorable al Sant Quirze, Santi Penya. L'àrbitre que està donant indicacions que ha sigut una mica més enrere del que anaven a assenyalar, i sobretot que es vinguin a oferir en els serveis de banda. Estem veient com treuen sols els jugadors del Sant Quirze i com necessita el suport. Està jugant Omar, no troba la passada oportuna cap a la banda esquerra amb Daniel De Sande. Ens apropem al minut 32 de partit, el Sant Quirze que empata 0 de moment contra la Fundació Esportiva Grama, el municipal de Sant Quirze. Pilota cap amunt, recupera Ivan Campos, poc l'hem sentit avui de moment en aquests primers 32-33 minuts de la primera part. Està bastant amagat aquest jugador amb perfil de banda dreta, on semblava que bueno, quan pujava Adrián doncs seria el jugador amb el que s'associaria. Està jugant ara la Fundació Esportiva Grama per mitjançant d'Àlex Piatxe cap al central, cap a Marc Fernández. Marc Fernández no ho veu clar i fa la passada en curt cap a Kevin. Kevin no es complica la vida, cap a Juan Carlos Oliver. Juan Carlos Oliver, cap mena de problema, està Piris perseguint la sortida de pilota i veiem com Foliqui pressiona la sortida de pilota. Treu molt bé Marc Fernández buscant Àlex Piatxe, recupera el Sant Quirze, és Aitor, ara Foliqui, talla molt bé Marc Fernández, molt bé Roberto Morales, ara mateix Juan Carlos Oliver. La pilota va pels aires, no hi ha manera de que es baixi, fa veure que volia xutar la pilota Santi Penya, finalment servei de banda, treu cap a Víctor Soria, l'eix de la defensa. Està jugant Òscar Molina, Òscar jugant cap a Juancho, Juancho que a poc es va destapant per aquest carril esquerre, busca la diagonal, finalment juga amb curt cap a Aitor, Aitor endarrereix cap a Pesquis, Pesquis, quin bon retall de la pressió d'Omar. Estem veient com Penya no arriba a la passada en llarg de Pesquis, aplaudeix el jugador del Sant Quirze perquè la intenció era boníssima. I Àlex Piatxe, que busca company amb qui associar-se, juga cap a David Pérez. David Pérez posa la cama, juga endarrere Dani Torrecillas cap a Yuri Blanquer. De moment estem veient poc en aquest partit, es nota que encara les càmeres no estan fresques, encara queda una miqueta per l'inici de temporada. Recordem, la Fundació Esportiva Grama començarà el primer partit el 3 de setembre a domicili, el Nou Sardenya contra l'Europa B a les 5 de la tarda, mentre que el Sant Quirze jugarà el 4 de setembre a un quart de 6 a casa, en el mateix estadi on estem avui fent el partit, contra el Cardedeu. Juga Kevin, Kevin jugant amb Marc Fernández, Marc Fernández cap a Kevin, a l'eix de la defensa, buscant cap a Roberto Morales, Roberto Morales, bon retall, buscada la passada entre línies de Daniel De Sande, obrint cap a la banda esquerra cap a Adrián, al lateral dret busca la passada, molt segur i sense cap mena de problemes. Surt Yuri, atrapa amb les mans, demana calma i busca la passada amb la mà cap a Santi Penya. Santi Penya juga cap a Carlos, Carlos per Pesquis, Pesquis obrint a la banda esquerra cap a Òscar Molina, al carrer de l'esquerra, ara toca amb curt cap a Juancho, Juancho per Òscar Molina, ara és Pesquis, Pesquis cap a Santi Penya,
Santi Peña, la passada en llarg, busca la diagonal, totalment desmarcat Juancho, a prop del córner esquerre. Juancho que busca la centrada, remata Fuliqui, desviat, posa el cap, compta perquè la pilota encara està a l'àrea, cap mena de problemes, volia la Fundació Esportiva Grama, no rep bé, es queixava d'una possible falta David Pérez, després de trepitjar per darrere el central de Sant Quirze, Dani Torres Díaz. Finalment, no ha sigut bé. Serà servei de banda per Joan Compte, que de moment poc perill a la porteria d'aquest nou fitxatge de la Fundació Esportiva Grama. No ha tingut gaire perill, tret de dues jugades puntuals. El que ha donat més sensació de perill quan ha arribat a l'àrea ha sigut la Fundació Esportiva Grama. Segurament encara s'han de perfeccionar mecanismes per part dels dos conjunts, però veiem com l'esquema de joc de la Fundació Esportiva Grama és clar, és passant al llarg, buscant la contra i sobretot guanyar l'esquena als davanters amb la forta envergadura tant de Daniel Pérez com d'Omar. Està jugant Dani Piatxe per el carril dret cap a Daniel De Sande. Daniel De Sande jugant cap a Juan Carlos Oliver, ara mateix és Kevin al cercle central, busca la passada amb l'exterior cap a Marc Fernández. Marc Fernández, passada en curt, no es complica la vida. Passada cap a Daniel Piatxe, molt bona passada de Daniel Piatxe, que s'està incorporant per banda, pita falta a l'àrbitre del partit. Falta a favor de la Fundació Esportiva Grama. De moment ja estem a prop del minut 37, 38 del partit, de moment 0-0 al marcador, i on la Fundació Esportiva Grama té una ocasió de perill bastant important, sobretot en aquesta categoria, la segona catalana, i la jugada d'estratègia és molt ben assajada per als dos conjunts. Juga la jugada d'estratègia, treu la defensa del Sant Quirze, encara les immediacions de l'àrea del Sant Quirze, posa el cap Pesquis, finalment servei de banda pel Sant Quirze. Sobretot deuen haver estat assajant en aquests primers partits, en aquests primers entrenaments per la temporada, doncs aquestes jugades. Sobretot es treu molt de petroli si es pica bé dins de l'àrea i sobretot si es té ben assajada doncs, tots els clàssics esquemes de pantalles, de jugada cap al segon pal, totes aquestes jugades assajades són molt efectives en equips de segona catalana. Ara és Marc Fernández jugant cap a Kevin per Roberto Morales al centre del camp. Ara mateix és Ivan Campos, buscava la passada cap a David, no ha sigut fallida, és Yuri busca el cap de Piris, recupera Aitor que busca la passada botant cap a Fuliqui, compta perquè arriba Fuliqui. Juga Àlex Piatxe per Kevin jugant amb curt per Roberto Morales per Marc, ocupant aquest carril dret. Marc intentava robar Piris, Marc Fernández molt tranquil davant de la pressió de Piri. Ara està jugant Roberto Morales de central, fent la cobertura. Daniel compta perquè la té David Pérez, buscava la passada cap a Omar, no ha sigut possible. I ara ve la contra del Sant Quirze. Compta la velocitat de Juancho. Carril esquerre de Juancho. Juancho s'ha d'aturar, busca la diagonal Juancho. Té a la banda dreta cap a Fuliqui. Fuliqui que protegeix la pilota, s'ha alineat una miqueta llarga, tapant molt bé Àlex Piatxe. No té la bona passada, haurà de jugar cap al centre de l'àrea, remat de Piri, compta Piri, remata! Centrada la rematada, cap mena de problema per Joan Compte. Ha sigut una bona centrada de Fuliqui buscant l'interior de l'àrea, tenint en compte que estava tapant molt bé Àlex Piatxe aquest carril dret de la defensa i com, sobretot, hem vist un Fuliqui molt actiu, on ha tret una molt bona passada cap a Piri, que després d'una... un refús de la defensa ha pogut treure un bon xut, tot i que ha sigut centrat i sense massa potència. Estem veient a Marc Fernández a la defensa, central, joveníssim aquest central, està jugant cap a Kevin jugant cap a Andreu, està jugant ara Roberto Morales al cercle central. Roberto Morales busca la banda, ara és Daniel De Sande cap a Àlex Piatxe, busca la centrada, atura molt bé, sense problemes. Yuri, ara és Òscar Molina,
Óscar Molina, jugant amb Juancho, Juancho en darrere per Carlos, jugant de banda a banda, de central a central, de Víctor Soria a Dani Torrecillas, que sembla que serà probablement la dupla d'aquest Sant Quirze en aquest eix de la defensa. Està jugant Pesquis per Óscar Molina, Óscar Molina per Juancho, electricitat la d'aquest jugador, la de Juancho, el de les botes roses. Veiem a Aitor, recupera la pilota de la Fundació Esportiva Grama i ara compta que ve la contra. És David Pérez que busca associar-se amb Kevin. Finalment es busca a l'interior, busca la passada cap a Omar, protegeix l'esfèric, Daniel De Sande obre cap a la banda dreta, cap a Adrián, finalment és Roberto Morales, buscant al mig del camp, busca la banda d'Adrián, Adrián posa la centrada, tenia allà Ivan Campos, pilota a la línia de tres quarts, buscava el xut Omar, recupera molt bé Carlos, Carlos que protegeix la pilota, se li escapa la pilota, intentava fer la passada abans cap a Foliqui però no li ha sigut possible. Juga Marc Fernández, totes les pilotes en darrere estan passant per Marc Fernández, si us hi fixeu, Marc Fernández un dels homes protagonistes en aquests primers minuts del partit. Estem veient ara Adrián endarrerint la pilota cap a Kevin, passada cap al cercle central, cap a Daniel De Sande, recupera Pesquis, agafada de Daniel De Sande, no volia que s'escapés i això serà mereixedora de targeta groga per no deixar seguir l'acció. Pesquis, a veure si buscaran la passada llarga, serà jugada d'estratègia, tots els jugadors en línia, intenta buscar Dani Torrecillas, finalment no, la jugada ha sigut amb curt cap a Òscar sí que busca la centrada, ha posat la pilota dins de l'àrea, massa llarga, es perd la pilota per fora, Joan ja anava en compte per tapar aquesta pilota, perquè no tingués cap ensurt aquesta pilota que potser anava una miqueta enverinada, tot i que ha sortit per fora de banda. Marc Fernández al cercle central de defensa cap a Kevin fent la cobertura. Veiem ara com està, sobretot Kevin fent aquesta cobertura i deixant més la posició de Juan Carlos Olivera una miqueta més adelantada. O jugant amb tres centrals. Està exactament la mateixa disposició. Ara mateix és Juan Carlos Olivera, línia de tres centrals amb dos carrilers que pugen molt la banda, són Àlex Piatxe i Adrián. I quan a la poc que tenen, doncs intenten ajudar a la davantera per oferir més alternatives dins de amb dues bangues. Està jugant Juan Carlos Oliver. Ara mateix juga cap al dorsal 11, Ivan Campos, juga al mig del camp, Roberto Morales, cap a Àlex Piatxe, o cap a Omar. Omar que s'obre cap a la banda, talla molt bé la defensa, concretament és Santi Peña, el ex del Castellà, el que ha tallat la pilota. Ivan Campos cap a Adrián jugant cap a Juan Carlos ara cap a Kevin Ubin a la banda esquerra cap a Àlex Piatxe, és Marc Fernández jugant en curt cap a Kevin jugant amb Roberto Morales, Kevin passada en llarg buscant la banda d'Adrián, controla perfectament Adrián però protegeix l'esfèric abans que li robi la pilota Òscar, se'n va molt bé d'Òscar, fa la cobertura Víctor Soria, molt bé interceptat, compta amb la velocitat a Juancho, també agafen per la samarreta Juancho, Adrián, i serà la segona targeta groga del partit. En aquest cas ha sigut per Adrián, la primera l'ha vist Daniel De Sande per la mateixa tipus d'acció, han agafat per la samarreta Pesquis, en aquest cas han agafat per la samarreta a Òscar. Ja s'apropa cap a les immediacions, 25, ja estem a punt d'arribar a la mitja part d'aquest partit, de moment 0-0 en el marcador, el municipal de Sant Quirze, Futbol Club Sant Quirze 0, Fundació Esportiva Grama 0, passada en llarg de Víctor Soria. Estem veient ara a Roberto Morales jugant cap a Juan Carlos Oliver, talla molt bé, ara recupera Piris, molt murri Piris,
la jugada que li venia d'esquenes el defensa central de la Fundació Esportiva Grama, s'hi assenyala la mitja part, de moment una mitja part on hem vist poc moviment a les àrees, sobretot hem vist, podríem dir que la Fundació Esportiva Grama ha sigut la que ha buscat l'esquena i buscar la contra, però amb poc encert en la rematada i el Sant Quirze, el que ha intentat jugar amb joc combinatiu, tret d'alguna jugada de combinació on Foliqui i també Pesquis en una rematada, doncs han sigut els homes claus d'aquest Sant Quirze. Poc a dir, de moment la Fundació Esportiva Grama se l'està veient més rodada i el Sant Quirze encara ha d'anar agafant mecanismes. Fins aquí la primera part, anem a publicitat i tornem en uns instants.